No. Bueno, m'agradaria donar les gràcies a don Joaquín, al capellà d'ací de Quart, per haver-nos obert les portes de l'església. Ja veureu que anem a veure avui una cosa que no se veu tots els dies, val? I que pocs pobles ho tenen, la veritat és que sí. I és una joia del nostre patrimoni artístic que s'ha pogut conservar des de l'època dels erudites, des de, n'hi ha peces inclús des del segle XVII, i la veritat que a banda del que és l'arquitectura i la història de la mateixa ordre i de l'edifici que hem conservat, pues tenim la gran sort de conservar encara tant els documents de la pròpia ordre i del convent, que ja sabeu que a vegades sí que han fet articles i hem extret algunes notícies, com després també coses materials, que és el que és més complicat que se conserve, no? Tant d'escultures com d'orfebreria, textil, inclús objectes del dia a dia dels serfs de Maria. Bé, els servites és una ordre religiosa que prové d'Itàlia, de la zona de Florència, i ells formaven part del grup de les ordres mendicants, on estaven també els dominics, els franciscans, els carmelites també, que des d'època medieval, des de la baixa de mitjana, a partir del segle XII, començaren a estendre's per tota Europa i anar creant monestirs i convents. Eren unes ordres que, com el seu nom indica, vivien de la mendicitat, no rebien rendes, sinó que vivien de les almoines que els donava la població per tots els pobles que anaven i ciutats, i a partir d'ahí construïen les seues cases. Primer normalment vivien en cases de particulars, que això sí que apareix en els documents, i després quan ja van aconseguir a poc tindre major solvència, i sobretot de la banda dels poderosos, dels senyors, dels pobles i les ciutats, dels reis, és quan van començar a edificar els monestirs. Els monestirs són normalment els que estan allunyats de les ciutats, viuen més en soledat, val? I els convents són els monestirs que estan enclavats fora de les muralles de les ciutats i els pobles, però és a dir, que estan apegats amb la població, tenen un contacte més directe amb la població on viuen. I a partir d'ahí també sorgeixen, a banda de replegar almoina, sorgeixen altres maneres de viure, que era creant hospitals, que eren com una espècie d'hospicis, per a acollir a malalts, als viatgers, als pobres que venien, i tot això des de l'època medieval, no? A partir de l'expulsió dels moriscos, ja després del 1609, ve com una altra onada de mendicants, encara que els servites, per exemple, el més antic de tots, el tenim de la Corona d'Aragó, el tenim a Sagunt, que és del segle XV, 1480 i pico crec que és, però sobretot els servites venen després de l'expulsió dels moriscos, ja en el segle XVII. En 1612 estan documentats així a Quart, i se sap que tindrien una xicoteta ermita, una xicoteta església, i és possible que primer visqueren, com vos he dit, en alguna casa, en xicotetes dimensions. Això no és tan constatable perquè no hi ha tanta documentació que s'hagi pogut conservar. Perquè després el convent que s'edifica on estem ara ja és un edifici del segle XVIII. Sobretot hi ha referències a partir del 1722, perquè ja hi ha llibres d'obres i ampliacions de compra del terreny, d'ampliació del terreny, per a fer aquest edifici. I com el seu nom indica, els servites és perquè es diuen els serfs de Maria, val? Eixe és el nom, però en un primer moment adquiriren l'hàbit o la regla millor dit de Sant Agustí, en Agustí, val? I després, així en Quart particularment, venen de la mà dels senyors i en este cas dels Pròxita, que eren els barons de Quart. I de fet dins, només entrar, veurem la làpida de Ferrer de Pròxita, que està així només entrar a l'església. No és el lloc original on estava, i després també en l'article ho comentaré, perquè en un primer moment l'església que el senyor paga per a ser enterrat i on vol crear una advocació que és la Mare de Déu del Pòpul, que és una imatge que es va trobar també en el segle XVII, va ser una troballa fortuita, casual, que després ho comentaré, va ser en l'església parroquial. Esta no és l'església parroquial, era només l'església del convent, i segurament estava extramurs, així n'hi havia una casa o dos,
en aquella època, sobretot en finals del segle X, principis del XVIII, però el que seria el nucli de la població seria tota la part més antiga, cap on està l'actual Ajuntament, la Casa de Cultura, on anirem després, i on estava la, que és on estava l'església parroquial, l'església de Sant Miquel. Aquella església canvia l'advocació en aquesta després de la desamortització de Mendizábal, que com sabeu pues, s'expropien tots els béns de l'església, els servites se'n van, i el que se fa és que aprofiten aquesta església, que estaria en millors condicions que la, millor que l'anterior, també era més gran, per a traslladar el culte ací. I és quan segurament es porta la imatge de la Mare del Poble que es va fer per aquella església, per a una de les capelles, la van portar ací, i ara tenim una altra d'aquestes imatges en la capella de la Comunió, una altra rèplica. Tornant al principi, com vos comentava, en el que és el convent, ahí teniu una fotografia que se veu molt bé el que és la imatge antiga, encara que dins també en veurem algunes, teniu la imatge antiga de l'edifici. Aquest edifici comprenia també part d'aquesta casa, el que és l'església, tot el que és aquesta finca i les dues cases que té al costat. Si veniu cap ací ho veureu millor. Era grandíssim, enorme. Ja és molt paregut al de Montan i al de Cuevas de Canyar, que també són els seus homòlegs, per dir-lo així. Però aquest edifici arribava fins a el que és la finca, pues, les dues cases que n'hi ha a la dreta. Que són estava la hospederia, perquè tenien una hospederia també per acollir a malalts i a pobres, estava la cuina, i després tot això d'ací és el que era el cenobi, el convent. Tenia dues portes d'entrada i després en el centre un claustre a dues altures. En realitat tenia dues altures, la planta baixa, la de dalt, i després la porxada de dalt, que la utilitzaven per a guardar coses del camp, les garrofes també. Aquesta part de davant estava la sala d'interior, per exemple. El refectori, com sabeu sempre, el refectori, que és la sala on mengen els religiosos, els monjos, les monges, en tots els convents, sempre està pegada a la cuina. Val? O sigui, el que és l'ala que mira cap a la mar és la que estava pegada a la cuina i per ahí se comunicava. Val? I després veurem en la maqueta com era la decoració interior. Vale? És una idea de tot el tamany d'aquest edifici. L'església tenen molta influència aragonesa, també per la procedència dels religiosos, perquè molts són de la zona de Cuevas de Canyar, que és el convent servita, que es va crear allí, que allí queda part del que és l'edifici també, que les guerres carlistes el varen assolar, però tot el que són les pilastres, les voltes de dins, és molt paregut, si no igual. Si per exemple aneu a alguna població com el Canyí o alguna així, pues, dins de les esglésies, el que és la disposició, que moltes de les esglésies són de planta saló, com la que tenim ací en quart, la planta saló és que totes les naus tenen pràcticament la mateixa alçada. No són més baixes, més laterals, sinó que és un espai molt més diàfan i té major visibilitat també per a veure el culte. No? I la porta de l'entrada també és molt pareguda a la de l'església de Benifairó. Inclús és possible que s'intercanviaren gent que obrara en esta i en aquella, perquè és una època també en què se van fent totes les esglésies dels nostres pobles, o se van reformant. Una cosa que és molt interessant, que ho van descobrir fa uns anys, és que en un primer moment este edifici, que s'acaba a mitjans del segle XIX, tampoc és tan lluny en el temps, en un primer moment l'església era més menuda, era més curta, i on estem ara estava una creu, com una creu de terme, i s'anomenava la plaça de la Creu. Com vos dic, moltes vegades en l'extramur de les ciutats, a l'entrar, igual que en València, n'hi ha una creu, que això servia per a delimitar l'espai, no? De les ciutats, estar dins, fora, era com si fora com les senyals de benvinguda, no? Ara també es volen. Pues així, per exemple, n'hi havia una creu. I després, el que és el nàrtex de l'església, que és com el rebedor on anem a entrar ara, i és possible que una o dos naus més, tot això era una plaça, i era la plaça de l'església.
quan van començar a tindre més, sobretot més religiosos, perquè així venen religiosos de tota València, de la Ribera, de Montan, de Sagunt també en venen molts, dels pobles del costat, va anar creixent l'ordre i clar, fa falta un edifici més gran, més capacitat. I és quan s'amplia i s'arriba fins ací, este edifici. I és quan se junta, diguem, el que és el campanar en tota la resta de l'església. Val? Ara anem a entrar dins i veurem també algunes de les imatges perquè us feu una idea i després pujarem. Val? Amb el donar-te la mà. Aquí seria la secció del nàrtex. Per exemple, aquesta paret que diu així se tanca amb les portes a principis del segle XIX, 1810, 1820. I a més també col·labora la condessa de Faura, i hi ha unes coses que es parlen més, la vestimenta de la Mare dels Dolors, que era la que presidia l'altar major, perquè la titular de l'església, no sé si heu vist que en la porta hi ha un cor i una espasa, de vegades una espasa, altres vegades són serps, que representen els set dolors de la Mare de Déu, el patiment de la mort del seu fill. La Dolorosa és la titular de l'església i dels convites també, perquè el convent es diu el convent del Sant Sepulcre i del Peu de la Creu, en aquest sentit. I és la iconografia que se representava. I la imatge titular de l'edifici era la Mare de Déu dels Dolors, inclús moltes de les capelles, n'hi ha algunes que tenen encara sants, com per exemple Sant Peregrí o el Santo Cristo, que diem ells també, que sí que s'han mantingut, encara que són imatges noves, però n'hi ha altres que ja han desaparegut. Per exemple, estava Sant Alexo, Santa Matrona, que eren sants servites també. I a més, molts d'estos religiosos, la majoria d'ells estaven enterrats davant de les capelles de la seva preferència. Per exemple, davant de Sant Peregrí era una de les que més, perquè és el sant, i per això també jo crec que ha perviscut fins avui en dia la festa, que se celebra el dia 1 de maig, que és el dia en què va morir. És un dels més volguts també al poble i encara a més estan les pintures representades d'actes de la seva vida en les petxines de la cúpula. I això com vos dic, es va acabar en el segle XIX i és un edifici que està progressivament ampliant-se i reformant-se. Per això veurem també alguns detalls, com per exemple la porta que teniu ahí, és una porta de pedra, que l'origen segurament aixa, clar, donava el carrer, tot això era carrer, com us he comentat. I quan l'església la prolonga i cap a dalt, doncs clar, se'ns menja, no tanquen la porta, no se tapia, però com podeu veure, falta part del que és el llindar de la porteria, de l'entrada. Després també, l'escala que pujarem al cor, se va localitzar, va aparèixer la barana en punt de fusta, que és original, i es va restaurar, però també la disposició és diferent, no és exactament la mateixa que hi havia en l'església original. I després, per exemple, veureu també que el que són les taulelles i les manises s'han anat recol·locant, perquè moltes d'elles estaven, sobretot, sí que s'ha estat per el claustre, en el refectori, perquè clar, les taulelles tenen una funció no únicament decorativa, sinó també de salubritat, i més quan en aquella època comencen a donar-se mesures contra les bacteries, per a tindre també edificis el més saludable possible. I clar, en llocs com, per exemple, les cuines, el lloc on es menja, la infermeria, també, perquè teníem una infermeria, la botica, que és com una farmàcia, perquè aquesta obra també se dedicava a inclús a vendre medicines, a la gent també que s'acostava. I eren metges, és a dir, els religiosos n'hi havia que eren farmacèutics, després n'hi havia algú que va ser artista, que va adorar una de les capelles, i això sí que apareix en la documentació, altre que va ser ebanista, i altres que es dedicaven a les coses del camp. És a dir, era una comunitat que abarcava tots els aspectes de la vida, que també donava de guanyar després a la gent del poble, perquè moltes d'aquestes terres que tenien arrendades, la gent del poble també treballava d'això, de la venda de les garrofes, de la venda de la seda, que se portava a València, i tantes altres coses més. I era no una comunitat tancada, però això diu també que sobretot els convents dels pobles sí que tenen més relació amb la
altres convenis que podem conèixer també. Pues, aquestes taulelles, com vos dic, que són ja són rococos perquè són rocalles, aquesta decoració que veieu, això a vegades hi ha moltes esglésies valencianes que juguen el mateix patró, perquè això sempre hi ha de les fàbriques de València, i no vaig a dir en sèrie perquè s'ho pinta de la mà, però és modern sí, i les formes sí que són diferents, menys o menys iguals. Hi ha més esglésies de València, en Castelló, per exemple, en la zona de Lledó, també hi ha més esglésies que s'ho pinta de la mà. Després, això, per exemple, està en una de les capelletes de Calvari, no? Juan, me digues? En el cementeri. En el cementeri, clar, que hi ha algunes que s'han utilitzat. Esta, per exemple, és del segle XX, com el Bore, que ja és més moderna. I se va tornar a pegar així per a reprofitar-les. Hi ha altres llocs que també s'han reprofitat. Per exemple, la guamaní des de la major digital, que tenim així en el convent. També és possible que s'hi hagi des del segle XVIII que del tema. Hi ha un documental que se fa en el llibre. No me vull entretindre més, no entrar-hi. Així teniu imatges de com era abans. Això és una vegada que va haver en el 54, i és que podeu veure per darrere, per estar on xers, que per darrere té un mur que circunda tot el que hi ha a l'hort i on tenen els animals, els quadres, el lloc de l'esport, per les farines, i és enorme. I després així tenim el que és el claustre amb el brocall de la cisterna, que actualment està habitat on està l'entrada, però on està l'ermita, i el pis de doble vessada. Té una decoració molt senzilla, fet en franges i en esgrafies de colors que després reprodueixen en la maqueta, però ja és una obra també que solen ser molt austeres, no són esglésies ni edificis que presenten massa decoració, sinó que són prou senzilles. I després, si heu vingut també per la premsa que teniu ahir és una de les que n'hi havia en el convent, perquè n'hi havia més d'una. I és el menor, i feia el ric, també. I aquesta, la veritat, és que s'ha conservat molt bé, en perfectes condicions. I després de la desamortització, es va comprar per propietaris del poble. Després, este propietari en concret, el tio Marques, la va cedir així al poble. I des d'aquell moment està exposada a l'anulat. En lloc es diu la premsa, també. I esta foto és de lo que era el convent, que si vos fixeu per fora és com si fos una casa normal, correcte? No té major decoració. I clar, que ara quan pugem dalt, veureu un tros de paret de la pintura original que tenia la façana del convent. És molt interessant. I les orelles que teniu ahí darrere són dos dels diacrucis que es van poder conservar, que estaven apegats. Jo s'ho fico ara en un quadre, però també imagino que estava com la paret, que estava ben apegat en el claustre de fora del convent, i cada un d'ells representa una escena de Catall. També són de poca part. Vale, us entén bé? L'església és una església bastant gran, és molt més gran que l'església parroquial que n'hi havia en el poble. O sigui, vos podeu donar compte també de la importància que van arribar a tindre esta orde, i més en un poble així xicotet com el nostre, no? Simple feia de tindre un convent en una localitat tan menuda, que a més en aquella època n'hi hauria menys gent que ara, ara crec que som uns 900 i pico, no? Doncs la veritat és que li donaria molta entitat, perquè així venia gent de molts llocs, d'Aragó, de Castelló, del sud de València, d'Alacant, i van arribar a ser una gran quantitat de religiosos. En algun moment que jo crec que arribarien a ser més de 40, inclús del que eren els frares. Després estaven també els novicis, i hi havia més gent també. I normalment, com és una església d'una orde, els religiosos no escolten missa així, sinó que ho feien des del que són les tribunes. Les tribunes que conserva aquesta església les teniu al final de les naus laterals, que estan fetes en fusta, i després n'hi ha dos que donen a lo que és l'altar major. Veieu lo que vull dir? Les finestres, si és que n'hi ha ahí. Doncs aquesta part, aquesta part sobretot comunicava en el convent, en la part
des d'ahir accedien per a escoltar missa des d'ahir. I després també el cor, que després veurem, que també estaven els frares que eren cantors, que inclús els pagava la indumentària, i ells inclús deixaven diners, era com una espècie de dot. Hi ha molts religiosos que deixaven diners, a lo millor de lo que els pertocava, de la seva família, però ho deixaven tot o ho deixaven per a la orde, com a dipòsit per a ser així religiosos. Això també és interessant. I en un primer moment, pues, hem suposat, perquè és una hipòtesi, tampoc te diu exactament quants trams de volta n'hi ha, que, com veieu, és una església en diferents voltes, ¿vale? En voltes de canó, i tenim el que és la cúpula en el transsepte. No té pràcticament excedres, és a dir, només té la nau lateral i les dos naus, la nau central i les dos naus laterals, però no té els braços que s'obririen com en altres edificis. ¿Vale? I segurament l'antiga, l'anterior, que fa els germans de Brian, perquè això sí que se diu més o menys com volia que fos el projecte, ells el que fan és adaptar l'església, la reforma, a l'església anterior. Diuen que més o menys no volen tirar ninguna paret, ni de ninguna casa, ni res, sinó que adaptant-se en el que ja tenen, se prolonga per a fer-la més gran. O sigui, que és possible que el que és la forma de les capelles, de les columnes i demés, sí que fora més o menys igual, ¿vale? Però era molt més curta. El que no sabem és si arribava fins al tercer pilar o si arribava fins al quart. ¿Vale? N'hi ha altres de la mateixa ordre, que són iguals, però són encara més menudes, també. Però bàsicament el que és la forma d'espilar, que són pilars mixtilinis, és com si agafarem com una pilastra i apegarem dos pilastres davant més, però de forma, diguem, que cada vegada se van fent més estretes. Després estan rematades per uns capitells corintis i una sèrie de garlandes que decoren la part frontal. I està decorat, no està decorat en pa d'or, perquè a més també això era molt més car, sinó que està decorat, almenys l'original, en plata colrada. La plata colrada era pa de plata, que s'apegava, i després es brunyia, perquè no tinguera cap bambolla ni res. Després s'aplicava la colra, o corla en castellà, el mateix, que és com un barniz que no acaba de ser igual de dorat ni de groc, com és l'or, però dona eixe aspecte de dorat, però més marró. Això hi ha moltes esglésies que ho tenen així i que venia d'influència sobretot de la zona d'Àustria, i moltes esglésies barroques d'Àustria i d'eixa zona se decoraven així, no? I després tampoc veieu el que és l'altar original, perquè això es va destruir en la guerra, hi ha alguna foto antiga que sí que se pot apreciar, era molt més monumental. I el que veiem en la fortícula principal és una imatge de Sant Miquel. Però ahí estaria la imatge titular, que seria la Mare de Déu de la Creu. Normalment està en, com si fos la Pietat, en Jesús en braços, però ja mort. I les altres capelles pues, estan dedicades, com us he dit, a Sant Pilarí, als sants fundadors, que eren com els set primers servites que va haver, que van rebre la visita de la Mare de Déu, que es va dir que seguiren esta ordre i demés. Això és un poc la història de la ordre. ¿Vale? I, per exemple, estava una altra dedicada a Santa Matrona, que descendia de Catalunya també, allí encara n'hi ha alguna església que conserva aquesta vocació. Que així és curiós, però tenim alguna dona que li dien la Matrona, però sempre he tingut el dubte, dic, no sé si li dien, perquè per l'ofici, o simplement perquè potser tenia algun avantpassat que li diuen aixina, i ja sabeu que popularment en els pobles, com després se dona el nom és mal nom, doncs no ho sabem això. Després tenim també una del Sant Crist, que també n'hi havia, com això que veieu allí, també n'hi havia una dedicada a ell, i una cosa que també és molt important és que l'ermita del Santíssim Crist de l'Agonia, que tenim ací a Quart, va ser també l'origen en part gràcies als servites, que són els que varen cedir la imatge i varen fer una ermita per a velar els difunts. És una ermita que té un banc darrere del que és l'absis i quan se moria una persona pues, la velaven allí, les famílies passaven allí la nit i després s'enterrava al costat. El que avui en dia és el Calvari, pues, ahí és on estava el cementeri antic
de quart també en aquell moment, sobretot ja més cap al segle XIX. Vale? Però sí, hem tingut també molts cementeris. El mateix convent tenia el seu propi cementeri, a banda de la gent que s'enterrava així dins. L'església parroquial pues, també tenia el seu cementeri, inclús més antic, i a poc, pues, clar, segons els usos i els llocs que s'han anat utilitzant i adequant, pues, a la vuit cementeris en un lloc o en un altre. No? Per exemple, ahir a l'entrar, com us comentava, teniu la, la làpida de valor de quart, de tots els títols, no?, que ostentava. I bé, este és Vicente Pascual Vázquez Coronado Ferrer i Pròxita. Tenim l'escut dels Ferrer, val? Descoronado també, que està, el, està partit. Val? Però és molt possible que aquesta làpida no estigui en el lloc original. A banda que tot això, el piso és de 1983, en la guerra també es va remoure i es varen treure les coses perquè es varen trobar esquelets dins i es varen desmantelar. O sigui que no, no sé, ara si buscar no trobaríem res. I clar, però no sabem des de quin moment pues, este home estaria enterrat així o estaria enterrat primerament en l'altre lloc, no? Val? I és possible que, bueno, després esta se va erigir per a ficar també la Mare de Déu del Poble així i per això ja quan la portaren pues, decidirien posar la làpida enfront, però ara està la làpida bautismal. Les imatges també de l'edifici, de les festes, veieu que això és tot original, quan es traia el dia del cop. Després teniu una maqueta de l'ermita, d'allí del Crist, i després la volem mirar l'altra. I la barana de l'escala, aquesta barana és original, del convent. O sigui, esta és una barana barroca, mireu tot el treball que té, i es va localitzar quan es va destapar aquesta zona, perquè estava tota tapiada, i es va restaurar i bueno, jo crec que no té ni carbona, perquè avui és que aquestes persones sabien perfectament quan se tallava la fusta, quin tipus de fusta era, no com ara, que igual te compres un moble i en dos dies ja té carbona. Aquestes no, Mireu tot el treball de la ebanisteria, tota entorxada, que recorda molt pues, això, el que se feia en el barroc de les columnes salomòniques, que veieu en el Vaticà. I bueno, està sencera. La contrahuella esta, que és lo de baix dels escalons, això és una rèplica d'un rosquellano original, però no són originals, no són una rèplica. Com us he comentat abans, heu d'imaginar, això s'ha fet ara per a fer una rèplica de com era una cel·la d'un religiós. També d'un religiós, diguem, en base, per dir-lo així, no? No era la sala del prior, perquè sí que en els inventaris l'habitació del prior pues, sí que tenia un escritori amb ploma, amb secant per la tinta, podien tindre inclús un dossel damunt del llit, o sigui que això, l'estatus també se veia inclús dins de les ordres religioses. Aquesta seria pues, com una sala a l'ús, a vegades tenien el catre, un banc i poca cosa més també. Però una cosa que és molt interessant és que si veu la paret està a l'esquerra que està pinta, s'ha trobat la pintura original feta com si foren carreus de pedra, és com un trampantojo, com si fora, estiguera feta en carreus de pedra quadrats, estan emmarcats en blanc i pintats en roig, i això també es veu en altres convents, i això era la decoració original que tindria la fachada cap al carrer. O sigui que en fotografies anteriors, clar, les fotos que hem vist són ja del segle XX, quan se va convertir en ajuntament, en escola, perquè va tindre després diferents usos, però en origen l'edifici estava concebut per a que se pintara imitant com si fora la pedra cap al carrer. Clar, quan després s'ha ampliat també l'església, això se va tapiar i se quedà i no ho varen llevar i gràcies a això s'ha pogut conservar la pintura original, que és el que s'ha tornat a extraure ara, no? O sigui, que vegeu, i això són finestres. Aquestes finestres, clar, donaven al convent, que estava així darrere, l'escala ara l'han fet així, però en realitat estava més cap allà, en l'altra capella. I aquestes finestres donarien pues, a les habitacions del convent o al claustre, que tinc a la meua dreta. Val? I ara pues, està tapiat. Però que vull dir que no és una habitació que sempre ha sigut habitació, que és un espai que se va quedar ahí com un compartiment d'estanco, per dir-lo així, i l'han reaprofitat per a que vegeu una imatge de com dormien els religiosos. ¿Vale? Si voleu, ara som a vos i voleu millor, i anirem passant cap ahí. Moltes gràcies.
que se diu de planta saló, i això significa que tant les voltes de les naus laterals com la de la nau central estan les tres a la mateixa alçada, no com altres esglésies que igual són més baixes. Al final dona una sensació de més diafanitat, més amplitud, i és molt típic de les esglésies mendicants, l'església de Santa Maria de Sagunt, per exemple, també és així, que siga més antiga. Després, així les vitrines teniu una selecció de documents que s'han conservat i que s'han ficat a la reproducció. ¿Vale? Pues, per exemple, els llibres de quan venien religiosos, i els s'apuntaven de les festes. Hi ha alguns dels escapularis també, que inclús els feien ells, en seda. I aquests escapularis, pues, quan anàvem per els pobles per a demanar l'arròs o la ramaderia, pues, ells ho intercanviaven i anaven donant escapularis. Una manera de pagar això. Després, una altra curiositat, ahí dalt teniu un grafiti que fica any 1817. Pues això quan es va restaurar esta zona es va deixar tal qual. No és ninguna rèplica, és tot el cadirat de cor que teniu així darrere, que és ja d'estil, podríem dir, neoclàssic, ja del segle XIX. I la veritat és que és dels pocs que es conserva tota la part així de dalt, tota la decoració de dalt, la part on està la tribuna sí que se conserva tota. Són cadirats que tenen misericòrdies, és a dir, això normalment el que és el cul de la cadira, no ho vull sortir, igual, se alça, això s'alçava. I a lo millor tenien que estar sentats, o si tenien que cantar, sobretot amb la gent més major, per a no els seguir si casetre tantes vegades, això s'anomena misericòrdia. Te ficaves així, ficaves el cul en el món, i bueno, pues, estaven així, no? Altres, per exemple, sí que s'han conservat, però n'hi ha cor d'estos que no tenen. És a dir, que és tot una peça, que són fixes, el seient. I normalment els braços també solen ser molats, i sobretot si estàs dret, perquè com tenien que portar els llibres per a cantar, encara tenien un llibre de cor gran en un atril hacia el centre, que això sí que no s'ha conservat, doncs tenien aixina i aixina podien aguantar el llibre millor, per a no tindre que estar suportant-lo en braços en alt, no? La veritat és que té molts detalls, i una cosa de la iconografia que se veu en altres llocs també, són les floretes de lis, són paregudes a les floretes de lis. Per exemple, tota la part de dalt de les cadires fa com un cortinatge. Fixeu-vos en el treball tan minuciós de banisteria que està fet. I després la marqueteria, perquè té com incrustacions d'altres tipus de fustes per a fer que tinga com dos colors. I té com unes de cadira a cadira, en el que és el que separa, diguem, els requadres, hi ha com unes floretes que cauen cap avall, també, o sigui, que té moltíssims detalls. Després, també, una altra cosa que és original és la imatge del Sant Peregrí que teniu ahí dalt, val? Que eren aquestes típiques imatges barroques que, normalment, per a que no pesaren massa, per a quan se traien en processó, també, pues, feien un armassó de fusta, que és un hueco per dins, i esculpien pues, únicament els peus, les mans i la cara, que és el que se veia. Vestites de vellut, encara que la indumentària sí que és posterior, però el que és el cap i les mans, que es va poder conservar després de bueno, totes les destrosses i les coses que feren així en la guerra, pues, creu que o bé és del cercle de Vergara o d'Esteve Bonet, que Esteve Bonet també va ser un dels escultors més importants del barroc valencià. No? És molt dic, les cares així molt finetes, però molt expressives també. Després tenim objectes com la típica caldera, que és la que, bueno, se feia pues, unes grans olles que es donaven de menjar sobretot a la gent que no tenia recursos, i la tradició actual que fem el dia 1 de maig, així, de per les calderes, el dia de Sant Peregrí, pues, deriva un poc de lo que feien els servites, també. Que primer es faria, pues, feia dins... Va haver una temporada que es feia dins del claustre, inclús, després ja passa a fer-se en el carrer, però això serien com els utensilis antics, els originals.
I què més vos podria ensenyar? Ahí teniu, per exemple, una de les rèpliques de la Mareu del Pòpul, però com això després ja parlarem en l'article, i el de la capella, val? Perquè n'hi havia diferents. Vos explicaré també un poc la història d'aquesta aparició. Sí, després tenim una maqueta de la font de la plaça, que és de Juan, no me'n recordo mai el cognom, el querido, que és el carnet de les maquetes que teniu així. Però és Juan la Cruz, perdón. És una imatge de quan va ser ajuntament, val? Perquè, clar, així faltaria la casa estada així, faltarien les cases del costat, que com vos he dit, tot és el mateix complexe, i després falten els cor, bueno, totes les muralles que seguirien cap arrere, però clar, ja se faria una maqueta immensa de lo que era el hort del convent que estava així anexe, no? Pues ahí se poden veure les plantes, l'església que està pegada, val? I després per dins sí que se veuen els esgrafiats, tot el que són les finestres. Baix està fet en arc de mig punt i pilastres pues, molt senzilles, i les finestres del claustre superior estan decorades en les vores en una sèrie d'esgrafiats. Això sí que este home sí que ho va reproduir. I esta sala que tenim així dins és on s'ha guardat tot el que és el textil. Val? Que això també és una altra... Teniu peces que venen inclús des del segle XIX. Estes que teniu així són de les més antigues que n'hi ha, estan fetes en seda, eh? Tot això és seda. Sí, sí, a més així cultivaven el punt de la seda, els mateixos efites. Dalt en la part més alta del claustre tenien un espai per als cubs de la seda, i aquesta seda després la venien a València. I ja us dic, aquesta és segurament del 18, bueno, no sé si del segle 18, no crec que fos més antiga, però tot és a la temàtica i estava així. Aquestes ja són del segle 18, i són, és la indumentària que se posa normalment per al dia. Privat d'ells a l'església, que inclús podia entrar la gent del poble a sentir missa, encara que no tenim contacte amb ells, és com que passa d'un lloc sagrat a un lloc més públic, sempre sol decorar-se aquestes estances com de transició en imatges dels angelets. I així s'han conservat aquests dos només, vull dir que són originals. I si se lleva el blanc, crec que seria també el pa d'or, la pintura original. Gracias.